I més coses. Al nord del territori, la carxofa de Benicarló és una de les principals senyes gastronòmiques de la zona. Tot un goig per a l'estómac, al qual ara li ha eixit un complement, una ruta pels camps que permet descobrir de primera mà la cultura d'esta hortalissa amb denominació d'origen. Ens posem en marxa per l'Horta Benicarlanda. En l'horitzó, més de 15.000 hectàrees dedicades al cultiu de la carxofa. Camps a nivell de la mar, on de la mà dels llauradors coneixen com treballen esta hortalissa. Una carxofa compacta, en el típic foraet. I com el microclima fa créixer un producte amb denominació d'origen. Per de nit sol baixar 3-4 graus, això fa que l'aprete bastant. I aquesta és la forma de distingir una carxofa de denominació d'origen. Una ruta on s'alimenta el coneixement sobre una hortalissa rica en història i anècdotes. Dels poders afrodisíacs fet a l'antiga Roma hi havia gent moralista que no veia molt bé que se permetera l'ús, el consum popular. I de l'horta a la taula per a tastar la carxofa més innovadora, convertida en pinxos, licor o melmelada.